Diuen que no hi ha causa més digna que aquella que és col·lectiva. La causa d'aquelles que decideixen fer de la seva vida una lluita per construir un món lliure per la nostra classe i pel nostre poble. L'enemic a vèncer és fort, té tots els recursos, tots els mitjans al seu poder perquè res canviï, perquè seguim, per sempre, explotades i oprimides. Però aquest enemic també té por perquè sap que tard o d'hora tot aquest malestar que ens aboca explotarà als carrers. Perquè sap que el dia que no puguem més serà quan ho podrem tot. Per això ens volen aïllades, per això criminalitzen la nostra militància. El que no saben és que darrere de cada protesta, darrere de cada acció, hi ha una generació de joves que ha dit prou. Una generació de joves que es nega a seguir jugant les regles d'un joc on sempre perd. Un jovent disposat a plantar cara a cada cop repressiu, a estendre la solidaritat arreu i a seguir lluitant per uns països catalans lliures, socialistes i feministes. Contra la repressió de l'estat espanyol, passem a l'acció. Jove, organitza't i lluita.